Els mitjans de comunicació públics formen part de les nostres vides. I això és així ja de petits. A veure, hi ha algú d'aquí, d'aquests que ara cridau, aixecau les mans, que pugui dir jo vaig ser súper? O algú encara més que no conegui cap súper? Un, també n'hi ha. O algú, per exemple, que hagi crescut amb el Petri o el Petrifax? Molt bé. O amb la bola de drac? I encara avui tots seguim creixent amb el club infantil més gran del món, capaç d'organitzar la festa per a públic familiar més gran d'Europa. Un club que, cal dir-ho, és públic i gratuït, és de tothom. El fem entre tots i per això us diem gràcies. Els nostres mitjans, els vostres mitjans, han creat un model de programació infantil i juvenil que ja forma part del nostre ADN. Un model d'èxit que continuem mantenint amb molt d'esforç i il·lusió. Un model que entreté i educa, que acosta la cultura, la ciència i l'esport. Que dibuixa somriures als nostres béns més preuats, els infants. Un model que treballa valors tan essencials com el respecte, l'esforç, que fomenta la lectura i la imaginació, que ensenya la importància de cuidar el medi ambient i també la importància de cuidar-se un mateix, que afavoreix l'aprenentatge d'idiomes, tot potenciant el nostre. Un model d'èxit que avui està en perill. Sí, també està en perill. Podem fer com si no anés amb nosaltres, però va amb nosaltres, va amb vosaltres. Correm el risc de perdre el que hem construït entre tots. Davant les retallades, les amenaces i els intents d'afeblir tots els nostres serveis públics, i quan dic tots, vull dir tots, també els mitjans de comunicació, la nostra resposta és... U-O-No-Tinc-Por! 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 Gràcies! Gràcies! Visca la festa! Gràcies per ser aquí! Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Per com em mires. Per com somriuen els teus ulls. Per com em parlen. Per com em parlen. Mirades petites. Grans. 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 Crítiques sinceres. Tinc ganes de veure't. Veure la teva mirada. Veure la teva mirada honesta. Fidel. Serena. Emocionada. Solidària. Rebel. Rebel. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Perquè em fas feliç. I vull dir-t'ho mirant els ulls. Per tants anys donant-me suport. Cada dia. Cada dia. Cada dia. Matí, tarda i nit. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Perquè hem compartit moltes emocions. Perquè hem compartit moltes emocions. Sentiments. Rialles. Plors. I alegries. Ets part de la meva vida i... Tinc ganes de veure't. Ets part de la meva vida. I tinc ganes de veure't.